a nivell internacional la possibilitat que Felip V, net de Lluís XIV i en la línia directa de successió al tron, fos algun dia rei de França i Espanya i els seus respectius imperis, espantava a tercers països europeus força importants. El 1701 es formava pel Tractat de l'Haia una gran aliança d'anglesos, holandesos, austríacs i prussians contra els Borbó francesos i espanyols, a la qual s'afegirien els piamontesos, italians del nord, i els portuguesos. Es tractava d'un gran conflicte militar en l'era moderna que per a alguns historiadors era comparable amb una mena de guerra mundial avançada al seu temps. Al 1705, un grup de notables catalans, coneguts com a vigatans, temerosos i recelosos de l'actitud de Felip V i de la seva tradició familiar centralista i absolutista, va viatjar a Gènova, on, davant ambaixadors anglesos, van signar el Pacte de Gènova, pel qual els vigatans es comprometien a formar un exèrcit de miquelets, soldats d'origen català, que es jugaven com a mercenaris per ajudar a les tropes de la Gran Aliança en el seu desembarcament a la costa catalana i en l'ocupació de la ciutat de Barcelona. Aquell mateix 1705, l'arxiduc Carles d'Àustria entrava a Barcelona i es proclamava rei d'Espanya sota el nom de Carles III. Era l'inici de la Guerra de Successió, 1705-1714, entre els dos reis d'Espanya, Felip V i Carles III, recolzats per les seves respectives aliances militars.